Carlos Silva. A veure, jo trobo que el discurs que fa la consellera està tan fora de la realitat i representa una fugida cap endavant de tal manera... De quina realitat? La realitat és el que volia dir. Quina és la realitat que tenim ara? Quin és el sistema que tenim ara? Vostè és mestre de secundària. Jo soc professor, soc catedràtic d'anglès de secundària, sí. No, però dic, quin és el sistema que tenim ara? Perquè estem parlant com si el sistema que tinguéssim ara fos el de la immersió obligatòria. I ha quedat molt clar per la interpretació que fan les resolucions judicials que, inclús en l'aplicació de la LEC, perquè no és una impugnació a la LEC directament, que el sistema que tenim ara és un de conjunció lingüística. Després es llencen missatges que jo penso que la direcció és confondre l'opinió pública dient coses com que és un sistema que és intocable, el plantejament d'aquest programa mateix avui, com si fos Apocalipsi Now, una cosa d'aquestes. Vostè creu que estem plantejant aquest programa en aquest sentit? Jo penso que el plantejament del programa adopta absolutament els plantejaments de la conselleria i de Somescola. Vull dir, arriba el castellà, cuidado, que l'escola catalana acaba. L'escola catalana pot ser de moltes maneres. Perfecte. Li vull dir al senyor Silva, vostè coneix el seu centre i jo entenc que vostè també té la connotació o la vinculació amb UPyD i per tant entenc que segurament la posició política li pesi més que la de professor. Però jo li dic, els alumnes del seu centre, si no entressin en contacte en el centre amb el català, la seva majoria on el sentirien el català? Vamos a ver. Perquè vostè sap el percentatge del seu centre. Sí, i els resultats en català de l'any passat van ser millor que els del castellà. Ara estem parlant d'alguna cosa que vostès no saben però que la resta no sabem. El percentatge del seu centre quin és? El percentatge, perdó? D'alumnes castellanoparlants, a casa. Home, deu ser al voltant del 80-90%. Carlos Silva, és la radiografia del seu centre, aquesta o no? Bueno, hi ha moltes coses a dir. A veure, aquestes persones el que han fet és repetir l'argumentari, vull dir, del poder polític punt per punt. Això és una valoració personal que vostè fa d'aquestes persones, però més enllà d'això. Sisplau. La meva pregunta directament, Carlos, és la radiografia de la seva escola, del seu centre, és així? Existeix aquesta realitat, però existeix també la realitat de la Catalunya interior, la Catalunya on els alumnes... El seu centre, Carlos Silva, el seu centre. Sí, però bueno, estem parlant del sistema. No, jo li pregunto... Sí, però jo li he preguntat directament per la seva escola. El meu centre sí, és majoritàriament castellanoparlant. Val. Passa això? No, que vostè parlava de la seva realitat i jo li volia preguntar. Nosaltres hem vist aquesta. La seva realitat en el seu centre és aquesta? O sigui, els nanos entre ells parlen castellà, però surten, acaben la secundària parlant català perquè hi ha un sistema d'immersió lingüística que els dona les mateixes competències a uns o als altres independentment del que parlin a casa? Hauríem de parlar què vol dir aprendre un idioma. Vull dir, perquè la idea que tenen... Què vol dir aprendre un idioma? Vull dir, aprendre en tots els seus registres, aprendre a escriure ortogràficament correctament, aprendre totes les habilitats, però en tots els registres d'una llengua. Però jo entenc que un nano que acaba la secundària al seu centre... Parlar al pati no s'aprèn un idioma, s'aprèn a parlar... A veure, aquí estem parlant, està sortint tota l'estona el tema de la ideologia i de la política. Això és un projecte ideològic que no es pot vendre com un projecte cohesionador, perquè el que es vol és excloure una llengua del sistema educatiu. Martí. Perdó, jo l'únic que volia dir... Breument, sisplau. Vull dir, per acabar, es vol excloure aquesta llengua perquè es té la idea, jo he llegit declaracions de la mateixa Teresa Casals dient que el castellà està perfectament normalitzat perquè la prova és que els nens el parlen al pati. Vull dir, això no és aprendre una llengua. I vull dir, la consellera i el sistema hauria de tenir la mateixa preocupació pels castellanoparlants que per al catalanoparlants. Martí.